més, els castellers de Vilafranca ens tenen molt mal acostumats. Estem molt acostumats a veure els seus castells amb molta comoditat, a veure què és la colla que fa més castells de gama extra, amb el ventall més ampli. Per tant, quan comencem una actuació amb els castellers de Vilafranca, també hem de dir que els comentaristes acabem filant més prim amb els castells dels castellers de Vilafranca que amb els de la resta de les colles. Això a vegades també ho hem de tenir en compte, perquè busquem els detalls més petits amb un castell de nou dels castellers de Vilafranca, quan és un senyor castell, a vegades ens oblidem de la dificultat d'aquests castells, perquè és una colla que ens té molt mal acostumats, que arribats al punt culminant de la temporada ens porten castells de gama extra a qualsevol plaça, i quan fem un castell de nou tots volem buscar-li alguna cosa per poder-la explicar. És veritat, això. Sí, és veritat, però a veure, aquí a Mataró ja hem dit que han descarregat 8 de Torre de Nou, però han caigut 5 vegades a la Torre de Nou. Sí, és cert que, per exemple, a Minyons agafaran vacances i realment ara comença la temporada dels Verds. O sigui, ara d'aquí dues setmanes tenen una dia important, per cert, Festa Major de Vilanova, que no han comentat, que serà una actuació propera a casa on segurament aquesta Torre de Nou ja anirà i es descarregarà, i a partir d'aquí començarà el mes de juliol, agost, sobretot el mes d'agost important dels Verds, no?, que és Vilanova, que és el Catllà, l'Arbós i la Festa Major, no?, a partir d'aquí, i l'actuació entre mig de Cal Figuerot a casa, on també fan castells de gama extra, no? Per tant, doncs, no és preocupant, no hem d'estar intranquils per aquests resultats, però sí, és cert que aquest any hi ha una mica més aneguit que altres temporades. De fet, fins ara, si us hi fixeu, no hem parlat gaire del que ens podia preocupar dels castellers de Vilafranca. Portem un inici de temporada en el que tots hem anat veient com no acabaven d'agafar còmode el 4 de 9 amb folre, com hi havia aquests dubtes a l'hora de començar a tirar els castells de gama extra. Ningú ha fet sonar les alarmes perquè són els castellers de Vilafranca. Sabem que tenen molts recursos, però ara potser és el moment en el que començarem a mirar amb més detall els castells dels castellers de Vilafranca. Per això dèiem abans que era important, que era clau, que poguessin descarregar els 2 de 9 amb folre i manilles en aquesta Diada de les Santes. No fer-ho pot ser un hàndicap important pels castellers de Vilafranca, i a partir d'ara comença la part important de la temporada. Ara sí que haurem de començar a mirar bé els castells dels Verds, a veure com se'n surten, com refan aquesta temporada, aquest inici de temporada. Sobretot tenint en compte que no és normal que siguin de les colles grans el que més ha caigut. Sí, és veritat. Per això ens obliga a referir-nos d'una manera diferent al que ens hem referit als castellers de Vilafranca durant les darreres temporades. Terços ja col·locats una altra vegada del 4 de 9 en folre. Castell important, castell importantíssim. Vinga, per tot això que estem explicant, esteu seguint la Diada Castellera de les Santes a Mataró, la vostra televisió local, gràcies a la xarxa de comunicació local, amb la col·laboració avui amb el suport d'MU Televisió. I també podeu seguir aquesta Diada Castellera a Mataró Ràdio i també a Ràdio Vilafranca, o si no també, ja ho sabeu, a internet, gràcies a la xarxa.com podeu seguir aquesta Diada en streaming de les Santes a Mataró. La primera. Sí, ara no s'ho pensen dues vegades. No han tingut temps ni gairebé dir si estava bé o no estava bé. Han dit, vinga, amunt, intent vàlid. 4 de 9 en forra, castellers de Vilafranca. Quins ja col·locats, ara els tenim col·locats, vinga. Esperant les ordres d'en Pere Almirall, del cap de colla dels castellers de Vilafranca. Arrenca el pis de 600, esperen els dosos, l'acotxador i l'enxaneta. Marca el Pere, espereu, espereu. Caralla, espereu un moment. Ara que arrenquin els dosos, quan estan a punt d'entrar en la seva posició al pis de 600. Ara es col·loca el pis de 600. Ja els tenim. Ara, 600 al 4 de 9 en forra. El castell remena. Remena perillosament. El pis de terços he vist fins i tot algú que canviava la seva posició de les mans. En comptes d'agafar turmell, comencen a agafar espatlla. Remena perillosament. 600 col·locats, a punt d'entrar els dosos en la seva posició. Moment important pels castellers de Vilafranca. A punt de col·locar-se els dosos. S'agafen de braç. Remena una miqueta el folre. Veig algú que canvia el peu. Remenen també els terços i els quarts. Tenen els dosos col·locats. Queden només els més petitets. A punt d'entrar la cotxadora. Continua remenant. La cotxadora a punt de col·locar-se. Peu damunt d'una espatlla d'un dos. Peu damunt de l'espatlla de l'altre dos. Només queda l'enxanet. Estan a punt de coronar-lo i el carregaran, el carregaran, el carregaran, sí! Carregat el 4 de 9 en forra dels castellers de Vilafranca. L'han assentat una miqueta. L'han assentat i aquesta és una bona notícia. Surt l'enxaneta. Sortirà ja l'acotxador. No remena tant com abans, tot i que hi ha algú que treballa potser un puntet més forçat. Surten els dosos de l'estructura. Es deixen de braç. Vinga, ara, amb suavitat. No feu patir l'estructura. Surten els dosos. Vinga, la sortida de 600 és la determinant per considerar-lo gairebé descarregat. Surten ara els 600 del castell, el descarregaran. Surten els 600 del castell, descarregaran els castells.
Vilafranca, un 4 de 9 en folre que a mi m'ha fet patir una miqueta a l'hora de carregar-lo, però que després l'han assentat, l'han asserenat, li han tret aquell tremolí que ens feia patir i finalment descarrega el 4 de 9 en folre i veig fins i tot un dels terços amb una arenga fantàstica cap als seus companys de terços i de folre i segons m'imagino com dient-ho. Sí, home, sí que el tenim. Sí, home, sí que l'hem de fer. Força aquí i el poden descarregar el 4 de 9 en folre. Els castellers de Vilafranca, és una bona notícia descarregar aquest castell. Bona notícia, mentre s'ha començat amb nervis, ha començat tancant-se per dalt, comentava amb l'Efrem mentre anàvem veient, no? S'estenca molt el castell per dalt, a 15 o 6 anys, això ens fa patir que puguin saltar, que es pugui tancar més, i aquest any també una clau important, a diferència de l'any passat, castells aquest any són més lents d'execució. L'any passat tenim una enxaneta que es deia Mariona, que els coronava, pràcticament els saltava tots. Aquest any, evidentment, ha de baixar de pis i es nota potser aquesta canalla encara lenta, una mica més petita.